Senta-la amb el bebè. Ai, sí. Mira, va, fes los besitos. Corre, carinyo, tots. Fes besitos. Ai. Ai, sí. Vinga, va, fes besitos. Hola, va. Fes besitos als bebès, corre. Molt bé. I a la vaca també li fas un besito? Molt bé. I a qui més li fas un besito? A la Mini? Molt bé. Canta'ls una cançoneta, corre. Se'n van a dormir? A dormir, petits. La Mini, la vaca. I l'altre qui és l'altre? El bebè. Van tots a dormir? A veure com dormen. Ai, sí, la xica. Ai, que ha caigut, pobret. ¿Envíes un besito volador a la mamá? Aquí. Fes-me un besito volador, corre. Tú a mí. Tú un besito a mí. Ah, pues clar, me la sente aquí. Ai, sí. Un besito volador a la mami, veràs? I la vaca també, aquí, al costat. Fas un besito volador a la mamá? I a la mami? No n'hi ha de besito per a la mami? Ai, vinga. A veure, enviant un volant a la mama. I la Mini aquí. I el jersei teu? Qui hi ha el teu jersei? Qui era el jersei? Qui és aquesta del jersei? És la Mini?